L'exposició d'imatges matemàtiques la vam exposar al juliol al rectorat amb motiu del Genuí i ara l'hem posat aquí en l'espai dels estudis. És una exposició que és la tercera exposició que vam fer amb un grup d'estudiants per participar als BISOF de Perpinyà i en aquest cas la consigna era crear imatges, fotografies que relacionessin d'alguna forma amb conceptes de matemàtiques o de física. Per una part, crear aquesta relació entre el concepte científic i la imatge i per l'altra es tractava d'explorar diferents procediments d'edició fotogràfica.